Molt bé, començo a gravar, es fiquin a fer obres, perfecte. S'ha de ser fill de puta, tio. La mare que ho va parir. Va, que acaben. Berti, Diverti Vídeos. Hola, bones, boníssimes, què? Us penseu que no faria cap vídeo més de la Isla de les Tentaciones, S'ha acabat la Isla de les Tentaciones. Si encara no saps de què va, doncs tinc dos vídeos que vaig fer un resum a la perfecció. Com està l'assumpte, finalment? Doncs no estem a Sant Joan, però han quedat a la foguera final. Allí els concursants s'han retrobat i han comentat els comportaments que els ha molestat de la parella, així que farem un anàlisi conclusiu del programa. I a diferència de l'altra vegada, doncs l'ordre que seguiré serà de les parelles més avorrides a les més divertides. Comencem amb els més fills de puta, vale? No s'han fotut los cuernos i us ha sigut tot com a molt bonic i massa perfecte. Se tracta de Adelina i José, així que, fora. Seguim pel recapot d'Àlex i la seva nòvia Fiamma. És una parella que abans d'anar al programa s'havien de casar. Havíem comentat l'espectacle que va muntar ell i tot el que ella lo va malparlar. Pues ara, a la foguera final, s'han recriminat unes quantes coses. Àlex ha seguit en la mateixa tàctica que portava, és a dir, plorar. I Fiamma també en la mateixa tàctica, que consisteix en dir-li constantment que ha preferido a él en vez del otro. Que tot y ser el otro un chico 10, prefiere a Alex. Me arriesgué en todo, y aún así, aún teniendo a ese pedazo de tío, te le seguía eligiendo a ti. I al final... Vale, Fiamma, tranquil·la. Encara voldràs que et donen les gràcies i tot? Fiamma, gracias por no haberme ficado los cuernos. Plorón. En fi, que la parella s'ha perdonat, però m'ha agradat la frase final de Fiamma que ha dit que lo de la boda ya veremos. O sigui, y así eso, yo ya iré haciendo si me pega per aquí. Algún día pensamientos. No patiu, que ja us ho dic jo, que estos no duraran molt. Seguim en lo cap de Carlota de Gonzalo i esta palla que s'hi pareix molt a Dulceida. Com si diria ara... Ah, sí, claro, check. Susana, collons, que me cau superbé. En este cas, poca cosa a comentar. Ho han deixat. Pues perquè ella ja no sent lo mateix. Gonzalo no parava de fer-se pesat, però xiquet, d'allí no n'hi ha, no en pots traure. I ara me direu dolent i tot lo que volguéssiu, però el moment de Susana i Gonzalo m'ha fet pixar de riure. Que has pensado en ti y solo en ti. ¿Pero qué he hecho? Dime que... Ahora lo verás. Lamentable. Tampoco debe consentir que me hagas Lamentable. Susana. No, no me lo merezco, creo. Vale, no me lo merezco. No, pero déjame que te explique, ¿no? Los comentarios ya desafortunados tuyos, ya, pero sobrepasando... Pero si sabes que son de sobrepasando bromas, el límite. Susana, son de Bueno, bromas, tío. eso ni te lo voy a mencionar porque ya, sobrepasando el límite ya que de vergüenza ajena. Vale, comparándome a mí con Caterina. Pero que hay que comparar, si no hay nada que comparar. Va, xec, no em diguéssiu que això no podria ser perfectament una escena d'una pel·lícula de Paco Martínez Soria, va. Va a ser una visita tan rápida. Ai, que guapa, I abans de seguir en el que queda de personatges, m'agradaria arribar als 1000 m'agrada, si voleu que puge la segona part. Moltes gràcies. És broma! Ho pujo tot seguit avui, va, no cal patir. Sí que m'agradaria comentar, i que poc se'n parla, de la presentadora Mónica Naranjo. I vaig a fer una pregunta sèria. La presentadora és Mónica Naranjo? És més, la presentadora és humana? Té sentiments? És que no reacciona! Sempre fa la mateixa cara. És que el dia que donaven expressió facial a classe va fer campana. Anar al concert d'ella és anar a veure una mòmia menjant la boca. Reacciona! No, intimidades mías con Caterina. ¡Cucutras! ¡Anta estás! ¡A un carro! ¡Hostia, pilotos! Reacciona! Inexpressiva! Però anem a la xitxa. Encara mos queda a Christopher i la cara de tau d'Estefania, que per cert, se diu que és filla bastarda d'un del grup dels Chichos. Encara no se sap segur, però jo diria que és filla de Freddie Mercury. Per què? Pues no lo sé. De Christopher, en canvi, tenim poc a dir. Resulta que va quedar en Fanny i bàsicament se li va fotre la cara d'ell i va decidir anar-se'n de la illa. Per tant, en esta última foguera només fa cap ella i posteriorment Rubén. Però mentrestant, ella diu: me he dado cuenta que he cometido unos errores. Bueno, us deixo el vídeo, millor que us ho expliqui ella, ¿vale? Sí que es verdad que aquí me he dado cuenta de los errores que he cometido yo con él, de haberme dejado llevar. Te has dado cuenta tú y toda España. Estefanía,
Es que no estoy enamorada de Christopher. Estoy enamorada de Rubén. ¿Rubén? Què fa Rubén? Pues l'addicte al sexe de Rubén se presenta allí i bàsicament li diu que ell no s'enfia de Fanny i que no vol estar en ella. Toma! Per tant, Fanny se queda tot sola. ¿Ves? Eso me pasa por confiar en todos los hombres. No. Això te passa per curta, cariño. Pero bueno, él sabrá, escúchame, que se lo pierde él. Se lo pierde él más. Excuses de mal pagador. I passem a l'última parella, la més divertida per a mi, l'ofront de Marciano d'Ismael i Andrea. Que per cert, Andrea és de Barcelona, espero que no mire este vídeo perquè me voldrà estirar de les orelles. Per tant, faig el vídeo o no? Hòstia, que l'estic liant, eh? Bueno, va, m'arriesgo. En fi, com ha anat este retrobament de la parella? Pues fatal, era de bore. Creo que he madurado muchísimo, entré aquí siendo un niño y me voy siendo un hombre. ¿Te has hecho un hombre de qué? ¿Però què has fet tots estos dies a la illa? La Mili? No obstant, de totes formes, aquestes coses que han passat a l'últim programa, me quedo en... com... com li queda l'americana a Òscar i com camina, perquè... Si parlàvem abans que la discussió entre Gonzalo i Susana pareixien extretes d'una pel·lícula de Paco Martínez Soria, a Òscar li falta la boina per a ser Paco Martínez Soria. ¿Va a ser una visita tan rápida? No, eso sí que no. Muchas gracias, no. ¡Paleto! I bé, fins aquí tanco esta temporada de la Isla de las Tentaciones en este Video Express. Però... ¿y ara què? ¿Y ara què? Ara què? La vida... ja no té sentit, no? Pues... no n'hi té. Però una mica d'alegria, collons! Faré més vídeos, claro que faré més vídeos, claro. De què? Pues de tot el que m'anéssiu proposant. I per cert, no només s'acaba aquí a la càmera la cosa. I és que el dissabte 22 estiré presentant los carnavals de l'aldea i el 29 estiré a un bar que hi ha a l'Ampolla i que aniré informant properament. Si us agrada el vídeo, doneu-li m'agrada, comenteu i compartiu. Per favor. Va, per fi, please, per fa. Jo me'n vaig. Així que, au, adeu-siau. Berti, Diverti Vídeos.